salir y divertiros. Jo trobo que això és una frase que per als catalans aniria fantàstica. Salid i divertiros. Final de Copa d'Europa, no? Ja puc començar? Soc Òscar Tusquets Blanca, arquitecte per formació, dissenyador per adaptació, pintor per vocació i escriptor per desig de guanyar amics. La fotografia en la sala d'art no guarda gens, eh? O sigui, jo crec que la fotografia és per reproduir-la, per fer llibres, per fer revistes, i crec que, evidentment, la fotografia ens fa meditar, ens ajuda per certes coses i ens fa meditar sobre què. Jo treballo també amb fotografies com pinto, però penso que com més bona és la fotografia, més difícil és que el quadre sigui bo, no? O sigui, que m'agradaria fer bons quadres a partir de fotografies dolentes. 1, 2, 3, 4, 1, 2... Ara abstracte m'avorreix a morir, però per sort aquesta discussió em sembla que ja és una mica de passada, perquè em sembla que ja s'ha mort. A vegades tinc un íquim de la consciència, perquè si fos a l'estranger aquella exposició segurament l'aniria a veure, i aquí hi ha una exposició interessant i se'n passa. I tindria que anar a veure l'exposició del Sorolla, pels estudis, perquè els quadres que no són quadres rellevants a dins de la pintura del Sorolla, i els vaig veure a Nova York. There's a downtown fair singing out proud Mary as she cruises Christopher Street. And some southern queen is acting loud and mean where the docks and the badlands meet. This Halloween is something to be sure of. Si fos la meva dona, diria que Madonna, evidentment, no? A ella li encanta, la Madonna, no? I jo li dic, sí, sí, em sembla malament, que em cau bé, la Madonna, no? Però el meu món, la meva generació, és de la Janis Joplin, no? I a mi em feia la impressió que la Janis Joplin cada vegada que sortia a l'escenari es jugava a la vida, com després es va demostrar, i que cada concert era diferent. I la Madonna, quan vas anar a un concert en directe i després el veus en televisió en una altra ciutat, és matemàticament igual.